Ui, jo... Ho sento. No m'ho hauria imaginat mai que la Maio vindria aquí. Demanant disculpes no arreglaràs res. I a sobre hem d'aguantar que digui que la Oi és una cuinera. Espero que siguis conscient del patiment que està passant en aquests moments la pobra Oi. Espera un moment, Miyabi. En Kaoru no en té la culpa de tot això. Però per què ho dius, això? Sisplau, no cal que t'amoïnis per mi. Tranquil, no passa res. Però... No t'amoïnis, ja et dic que estic bé. Em sap greu. Jo només volia canviar la decoració. Si no l'haguéssiu deixat aquí, no s'hauria trencat, eh? Fuma el camp d'aquí d'una vegada, borinot! Jo estic bé, de debò. Escolta, que jo només li volia rentar la roba en Kaoru. Vaja! Estic una mica cansada, però ara em sento molt bé. No està malament rentar molta roba. Entenc com et sents. A vegades jo també em sento molt feliç. Perquè me n'adono que estic vivint amb en Kaoru. Ei, Aoi! Vine a prendre un te amb nosaltres! Hola, Kaoru! Fixa't, mira tota aquesta roba estesa. Oi que és increïble? Seré una bona esposa, no trobes? Esposa? Espera un moment, Maio. Jo... Quan sigui la teva esposa, sempre seré molt afectuosa amb tu, ja ho veuràs. I també et cuidaré molt bé. Ostres! Ara faig de minyona. Això vol dir que t'hauria d'anar a preparar el te, oi que sí? No. Va, afanya't, anem, Kaoru! Anem! On és la Maio? Se n'acaba d'anar a preparar-li el te en Kaoru. Ja veig que la Maio sempre se surt amb la seva. L'altre dia el petó, i ara això. Què? El petó? Aquí tens el teu te, maco. Gràcies. Saps què? Abans m'he pres la llibertat d'entrar i mirar la teva habitació. Però què dius? Que ja has entrat? Sí, i trobo que és meravellós. Pensa que mires d'aprendre com viu la gent ordinària posant-te a la seva pell i vivint en una habitació com aquella. Ho trobo tan admirable. Jo també em sacrificaré com tu i aprendré a fer les feines domèstiques com la gent ordinària. Ei, tu! Deixa de perdre el temps i fes el favor de posar-te a fer feina. M'has entès bé, Però què fas? Que és que sempre t'has de ficar al mig, tu? Ara sóc la minyona d'aquesta casa. Servir en Kaoru és la meva obligació. Miyabi! El borinot em fa la guitza! Aquesta vegada guanyo jo. Ja veig que la Maio sempre se surt amb la seva. L'altre dia el petó, i ara això. Quan sigui la teva esposa, sempre seré molt afectuosa, ja veuràs. La seva esposa. Aoi, Sí? aviat serà l'hora de començar a preparar el sopar. La Taeko i la Maio t'estan esperant. Oh, em sap greu. Quan acabi d'endreçar això, hi aniré de seguida. Per fi ha arribat l'hora de cuinar. A veure, quina mena
cuines normalment? Doncs mira, avui havia pensat fer estofat de carn, peix a la brasa i... Què? Com és possible que només li preparis plats tan vulgars? Què? En Kaoru es mereix que li preparin uns plats més elegants, més sofisticats, això mateix, com per exemple... T'equivoques, a ell el que més li agrada és el menjar japonès, saps? Que vulgar. Bé, si a en Kaoru li agrada, que hi farem No et desanimis. el menjar japonès. S'ha d'anar amb compte i vigilar el foc mentre deixem que agafi el gustet. Em sembla que hi falta una mica de soja. Ah, caram, en saps molt. Ja es nota ja que ets cuinera. Vaja, m'ha relliscat de les mans. Ara que hi penso, quan em casi amb en Kaoru, hauré de cuinar menjar japonès cada dia. Què hi farem? I llavors, com li diré a en Kaoru? Quan passi una cosa com aquesta, el que cal per arreglar-ho... I a mi, vull que em I ara s'afegeix una mica de sucre. Oh, i això que hi poses no és sucre, és picall. Ho sento, m'he confós. I ara agafem el peix i... Ai, vigila, oi, el foc! Aoi, l'arròs es crema. Ho sento. Vaja, Taeko, que l'has fet tu el sopar avui? No, jo no, l'ha fet la Oi, però és que no... Què? Em sap greu. Ui. No passa res. És evident que no he vingut aquí per aprendre a cuinar aquesta porqueria de menjar. Escolta, ja n'hi ha prou. Mayo, això que has dit no està gens bé. Mira, avui casualment no li ha sortit bé, però la veritat és que tot el que cuina la Oi queda molt bo. Però si vols que t'ho digui, el menjar d'avui tampoc està gens malament. Kaoru. No és veritat, tot i així és molt més bo que el que cuina la Taeko, jo ho crec. Ah, sí? De debò? Aleshores m'ajudaràs a crear la meva nova recepta de patates amb salsa de xocolata. Vull que la tastis i me'n donis l'opinió. Ai, si no tinc més remei. I tu t'hi apuntes a l'experiment? Què? Jo també ho he de tastar? Ostres, com us passeu? No n'hi ha per tant. Kaoru. Noies. D'això... Aoi, em sembla que abans m'he excedit una mica. Perdona'm, sisplau. Mayo, jo també em vull disculpar. Bé, ara hem de marxar. Els hi agraeixo de debò el que han fet avui. Un altre dia també em tornaràs a ensenyar a cuinar, oi? I tant! Ja pots venir quan vulguis. Bona nit, Kaoru. Fins demà. Au, va, fes el favor de marxar d'una vegada, em sents, nena? Ai, et trobaré tant a faltar. Però tornaré! No cal que tornis mai més. Kaoru. Ja vinc. Què? Que passa res? Si la Miyabi t'enxampa aquí a aquestes hores, no sé pas què... No ho entenc. És que... la Miyabi m'ha dit que m'havies cridat. Em sap molt greu el que ha passat avui. Tu deus haver passat malament. No, la culpa és meva només. Al final us he causat molèsties. A tu, a les noies i fins i tot a la Mayo. Però el pròxim cop m'hi esforçaré més. M'hi penso esforçar molt més, t'ho prometo. Perquè si no, no podré ser la teva... Ui. Tant de bo puguis dir ben aviat a tothom que ets la meva promesa. Kaoru i jo... Kaoru!
Ho sento, m'he posat tan contenta que... Tranquil·la, no passa res. A partir d'ara m'esforçaré més perquè sent promesa teva. No t'avergonyeixis de mi. Jo estic molt orgullós que siguis la meva promesa, ho sents? No saps com... Sentir-te dir això és la cosa que em fa sentir més feliç del món, t'ho asseguro. Saps què penso, a vegades? Doncs com seria si estiguéssim casats? Hi has pensat alguna vegada? I tant! Moltes vegades. Tindríem una casa que no seria gaire gran. Tindríem 3 fills. Ah, i la meva avi m'ensenyaria com els haig d'educar. Sí. Cada any per primavera aniríem tots plegats a veure les flors de cirerer. Sí. I llavors també aniríem tots junts a...